Bye bye bye. A part de la literatura infantil, també ha escrit molts llibres de literatura juvenil, novel·les per adults, de viatges, el retorn a Budapest, no? Sí, exacte. Sí, sí. Has viscut a Budapest, sí, amb el temps, i també has escrit alguna cosa de teatre. Sí, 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 sí. De fet, mon pare, el Francesc Miló, és un director de teatre i llavors doncs, això ve una mica de la nissaga familiar, no? Quan va sortir per tercer grau, el primer que va fer va ser anar a la Seu d'Òmnium, després de 2 anys sense haver-hi posat els peus, no? Això no, com si el dret a la lliure associació no existís, no li perdonen doncs, el dret a la llibertat d'expressió que anés al PAC i anés als altres programes a fer les entrevistes, i el que sobretot no li perdonen és que no vulgui reeducar-se ni resocialitzar-se, no? Que és una cosa doncs, que no entenen i que està mal vist. Avui tornem a entrar a la presó, possiblement per un llarg període de temps, per la frustració de l'Estat, perquè de la nostra fortalesa i de la nostra determinació en destil·lar aquesta voluntat de persistir i sobretot de fer-ho junts. Emplacem el govern del PSOE, si aquest és el diàleg que ells diuen que volen tenir amb la societat catalana, estan del tot equivocats, perquè no serà amb repressió, sinó serà amb una voluntat sincera d'entesa que ens en sortirem. Per tant, catalans, catalanes, en aquest moment que possiblement tots podríem sentir una certa frustració, us emplaço a seguir lluitant, a seguir treballant per tornar-ho a fer, per fer-ho junts i per no deixar-nos a ningú pel camí.